L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordán, s'ha reunit recentment a Madrid amb el director general de Turisme de l'Estat, Turi Espanya, i amb la directora general de Paradores per parlar del projecte de millora del Parador de Tortosa i de tot el seu conjunt monumental. És un projecte molt ambiciós que contempla més de 5 milions d'euros d'inversió en una primera fase i que se centra en la part monumental, ja que recuperarà espais totalment desconeguts com les antigues galeries, els pous i els forns. El fet de poder entrar, no?, per totes aquestes galeries i poder veure tota l'estructura interna, jo crec que serà una cosa molt interessant i, si me permet dir, espectacular. I, a més, també, este projecte, el que preveiem és tota la part de darrere del castell, la que toca a la part més de Remolins, connectar-la en les avançades de Sant Joan i també l'antiga porta paterna del general Ortega, que era una porta secundària del castell, rehabilitar-la i que hi hagués un nou accés al castell. Per tant, és una inversió molt important des del punt de vista patrimonial que ens ajudarà a posar en valor aquests 6 quilòmetres de muralles, que és segurament la cosa que ens diferencia més de la resta de ciutats a nivell patrimonial, tant per la seva qualitat, perquè hi ha de moltes èpoques, com també per la seva quantitat, no?, en tindre tants trams de muralles. Jordán també ha afegit que han aconseguit una subvenció per actuar a l'antic balneari del Porcà. El que farem en aquesta primera fase és intentar salvaguardar allò que queda del balneari del Porcà, que és un edifici en unes arcades i una torre, que està en molt mal estat, i per tant aquesta primera actuació serà, diguem-ne, de manteniment i de posar, no?, aquell pavelló rehabilitat, perquè en aquests moments ja li dic que està en un estat que, si no actuem, en qualsevol moment pot caure. L'alcalde ha assegurat que amb això es posarà en valor el balneari, però també l'antic Call Jueu de Remolins, ja que es tracta d'una zona connectada als jardins del Príncep, que eren els jardins de l'antic balneari, i que dinamitzaran aquesta zona tan important des del punt de vista patrimonial.